La 29a edició de la Fira de Sant Ponç arriba aquest cap de setmana a Cànoves i Samalús plena de novetats. Prop d'una quarantena de paradetes, una vintena més que l'any passat, ompliran els exteriors de la zona de l'Ajuntament de productes artesans. Enguany, com a novetat, la fira comptarà amb un trenet turístic que mostrarà l'entorn urbà de Cànoves als visitants. Iniciem una altra etapa, val? Que és una empenta, podem dir-ho, doncs, inclús turística, per reclam doncs, de que vinguin més visitants, però tenint en compte que mai volem ser una gran fira. És a dir, volem ser una fira de poble, el que passa és que consideràvem que calia donar-li una empenta. Aquest serà el segon any que l'Ajuntament organitza en solitari aquesta fira després que l'Associació Cívica i Cultural decidís passar el relleu al consistori. Entitats com les Bastoneres també hi participaran amb una exhibició dissabte a les 6 de la tarda. El gruix d'activitats es faran a l'entorn de l'Ajuntament, tot i que aquest any alguns actes es traslladaran a la pista. A nivell d'espai, doncs, és sí, en el mateix entorn de l'Ajuntament, sí que s'amplia una mica la zona, però és en el mateix entorn, al voltant de l'Ajuntament. Sí que és cert que després el dissabte nit que es fa doncs, el monòleg i es fa doncs, el ball de nit, això es farà a la nova pista coberta que s'ha fet, doncs això es fa allà perquè si no per capacitat en el local que tenim de l'Ajuntament no hi cabríem. Dissabte a la nit començarà a 2:15 amb un sopar, seguirà amb un monòleg i acabarà amb ball de l'Orquestra Rosaleda.